Fa 2 anys que Reus va recuperar la disciplina de l'hoquei gràcies al Reusenc Handball Club, una entitat de nova formació que enguany ja té 33 nens i nenes participant-hi. Com tots els inicis, l'arrencada d'aquesta formació va ser costosa i qui millor per explicar-nos-ho que els seus fundadors. Avui ens acompanya en Claudi Oliver, director tècnic i actual vicepresident del club. Benvingut, Claudi. Bona tarda. I un dels seus entrenadors, en Toni Cabós. Bona tarda, Toni. Bona tarda. Reus tenia molt consolidat als anys 70. Per què va desaparèixer? Bé, una miqueta es va desinflant el suflé que teníem, que la veritat és que el teníem molt bonic, però, a part de que vam baixar al pavelló olímpic a jugar, això va fer que hi haguessin menys nens que poguessin seguir i, al final va desaparèixer perquè no hi va haver una continuïtat necessària, sobretot a nivell de base. Després de tants anys, però, encara quedàveu gent amb ganes de tornar a recuperar l'handbol aquí a la ciutat de Reus. Com us fiqueu mans a l'obra per fer aquest club, per fer el renéixer de zero? Bé, la veritat és que això va ser una miqueta una sortida que es va fer des de la Federació Catalana fa 3 o 4 anys, que es va voler tornar a fomentar l'handbol aquí a Reus i es vam reunir 3 o 4 persones, Josep Cugat, el Javi Martín, jo mateix, el Toni, i vam decidir que era el moment, que teníem temps i ho podíem fer, i així va començar. Suposo que la primera pedra per acollir adeptes i sobretot de categories inferiors és trucar a la porta de les escoles. Algunes us van dir que acollir de bon grat, altres no, però tu mateix ho vas comentar, Claudi, que és molt important que els centres educatius no s'encasellin, no sempre practicar les mateixes disciplines. Què diries que ens pot aportar, per tant, l'handbol? Bé, evidentment, un esport col·lectiu, penso jo que és imprescindible que els nens ho facin. La companyonia, el compromís envers els altres, per mi és un dels valors que donen molt els esports col·lectius. L'handbol, el que hi ha molt és de contacte, saber rebre cops també és important. Bé, jo crec que en definitiva és un esport que les capacitats condicionals quasi te les aporta totes. Bé, jo crec que els nens a més s'ho passen molt bé i això és el fonamental en aquestes edats, evidentment. Ara mateix, Toni, continueu entrenant a la pista del Peter Burgat, d'aquesta escola, però podríem dir que no és en les condicions més òptimes. No, clar, podríem estar en un pavelló, tancats bé. Quan plou, fa vent, s'han de tancar, el gimnàs. Esclar, és molt diferent. Han fet però un passet endavant, no? Els partits sí que tenim pavelló. Els partits ara els juguem al Ciutat de Reus, al Poliesportiu Lleuger de Ciutat de Reus. Bé, i ara esperem a veure aquest pròxim any de subvencions i així, si podem optar a tenir més hores. Perquè de quants equips estem parlant que entrenen en aquestes condicions? Toni? Som un cadet masculí i un infantil femení i un infantil masculí, som 3. I fa 2 anys us plantejàveu aquest repte que d'aquí 8 anys, per tant, ara mateix en queden 6, fer una escola consolidada, no sé si està sent això molt complicat. En quin pas ens trobem ara? Bé, jo crec que aquest any hem augmentat molt, o sigui, començàvem amb 22 i tal com has dit en som 33, o sigui, hem augmentat un munt els practicants. Cert és que hi ha pares que ja ens volen aportar els seus nens de cara a l'any que ve. Jo crec que és positiu, tot el que sigui sumar evidentment és positiu i el que està clar és que el que hem d'intentar sobretot és mantenir els grups que tenim, mantenir-los i els nens més grans que són a l'equip cadet aquest, doncs bé, és una miqueta, ens falten 5 anys perquè pugin a sènior i esperar llavors començar ja a fer tota la piràmide necessària. Intentar guanyar adeptes suposo que també és el proper repte que té aquest club. Sí, evidentment. Una de les maneres que fer és promocionar-nos amb les escoles i llavors, com per exemple, el dia 18 de juny fem una jornada de promoció a les pistes exteriors del pavelló municipal olímpic i bé, doncs serà una jornada on tindrem uns 300 nens practicant l'handbol i creiem que si els agrada, si estan contents i si els motiva a seguir jugant a handbol, per això tenim el Reusenc Handbol que els obrirà les portes, evidentment.
I molt important, no? També els pares i mares que ara mateix ens estiguin veient, que els hi agradi l'handbol, que cregui que l'handbol els hi pot agradar als seus fills, que vinguin en aquesta jornada de promoció i que s'informin, no? Sí, evidentment, o sigui, poden venir, és un horari matinal de 9 a 1, i també tenim la pàgina web que està disponible i que a més allí donem molta informació, i si no, evidentment, es poden adreçar qualsevol dia a l'Escola Pi del Burgar, mentrestant estem entrenant, els 3 dies, dimarts, dijous i divendres, i molt gustosament els atendrem i els informarem del que necessitin. Doncs Claudi i Toni, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Cercle Central i us desitjo tota la sort del món. A vosaltres pel seguiment. Merci, gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, ens veiem dilluns vinent. Fins llavors, que acabin de passar una molt bona setmana. Adeu, només queden 2 programes del Cercle Central.